Hola, com esteu? Espero que continueu tots bé i que aneu seguint els consells de Clara a casa. Mira, avui farem un treball de cames, de peus. Recordeu-vos que en el primer vídeo de cames vam fer l'esquat normal i el lunge anterior. Avui farem l'esquat en posició sumo i el lunge lateral i després un exercici combinant les dues coses. Sí? Molt bé. Doncs per fer l'esquat sumo es tracta d'obrir una miqueta els peus en fora i les cames una mica més separades, així impliquen més els adductors i el glúti major. I seria fent com un esquat normal però amb aquesta posició. Des d'aquí baixaria amb el pes del cos a baix i enrere i les mans puc fer contrapès aquí al davant o posar-les aquí per mantenir la meva esquena recta. Sí, des d'aquí fem diverses repeticions. Veieu la diferència d'aquesta amb la que fèiem l'altre dia amb els peus més juntets mirant al davant des d'aquí, Vale. Des d'aquí podem fer diverses variants. Una seria la que estem fent ara de baixar normal. Una altra seria quedar-se a baix fent petits rebots. I una altra podria ser mantenir la posició aquí baix, notant bé tot el treball durant uns segons i fer diverses repeticions. Sí? Anem a fer el lunge lateral. Des d'aquí, en comptes d'obrir cap al davant com fèiem l'altre dia, obriria cap al costat, però el pes del cos aniria cap a baix i cap enrere igualment. Sí? Obro i vaig a baix i enrere. Em poso de costat, perquè veieu que el moviment és cap enrere i no aquí, cap al davant. Des d'aquí obriria i cap enrere. Faríem diverses repeticions cap a un costat i després les faríem cap a l'altre costat. Des d'aquí obrim i el pes a baix i enrere. Sí, no estic anant cap al davant, Estic aquí, cap enrere. D'aquests exercicis podem fer les tres variants igual que l'anterior. És a dir, puc quedar sobre una cama fent rebots petits, després canviaria de cama, o bé en posició mantinguda. Uns segons aquí i després cap a l'altre costat. Doncs farem un exercici combinant aquests dos, únicament que farem servir a l'esquat normal en comptes de la posició sumo i després el lunge lateral. Llavors, des d'aquí, des de la posició d'esquat, faria un desplaçament lateral, 1 i 2, i a la tercera obro i lunge lateral, 3 vegades. Torno sentadilla normal, obro, tanco, i des d'aquí 3 repeticions. Sí, s'entén? Ho torno a fer, des d'aquí, posició de sentadilla, em desplaço, obro, tanco, obro cap enfora i 3 lunges laterals sobre la meva esquerra. Torno sentadilla normal, obro, tanco i 3 lunges laterals sobre la meva dreta. Sí? Feu diverses repeticions d'aquests i provem aquests exercicis per tornar a activar una mica les cames. Recordeu després fer els estiraments. Sí? Vinga, que vagi molt bé. Gràcies.